segle XIX es van produir uns canvis socials i polítics motivats per les revolucions burgeses i per la industrialització. La societat de classes planteja una igualtat jurídica i llibertat davant de la llei enfront dels privilegis de l'antic règim, però es mantenen les desigualtats econòmiques. Què és el proletariatat? El terme neix de la paraula prole, descendència, fills. Es caracteritza per viure a les ciutats, dependre d'un salari i no tenir propietats. Hi haurà una diferència entre els obrers segons el sexe, la procedència i l'edat. Patiran l'explotació laboral, salaris de misèria i manca d'assistència mèdica. Què són les ideologies? Són reflexions de pensadors que critiquen les injustícies del capitalisme i promouen canvis socials, fonamentalment en tres aspectes: la igualtat, la justícia i la solidaritat. La primera que trobem és el socialisme utòpic. El terme utòpic significa alguna cosa bona però irrealitzable. Aquesta paraula sorgeix amb Tomàs Moro. Principalment, el socialisme utòpic busca tenir una societat ideal i perfecta. També pretén criticar les desigualtats de la societat capitalista. A més, proposa millorar la condició dels obrers mitjançant la solidaritat, la filantropia i la fraternitat, i voler tenir com a referència per a aquest socialisme a Rousseau. Finalment, podem mencionar els socialistes utòpics més coneguts durant el moviment obrer i també que en tenim fins avui dia, com són Robert Owen, Saint-Simon, Charles Fourier, Blanqui i Louis Blanc. El marxisme té tres idees fonamentals. La primera és el materialisme històric, que creu que l'economia és la que marca la història i no la voluntat dels homes. Origina les relacions de producció i les seves tensions. Segona, l'acumulació de capital. El capitalisme acumula guanys a costa d'explotar el proletariat. La competència entre capitalista elimina els més febles i al final es produeix una concentració en poques mans. Tercera, la plusvàlua. És la diferència entre la riquesa produïda pel treballador i el sou que rep, benefici del capitalisme i font dels desequilibris. El marxisme diu que la primera fase de la lluita és de classes. Les relacions de producció determinen l'antagonisme social. La divisió del treball determina el paper que cadascun dels individus ocupa en la societat. En el capitalisme hi ha dues classes enfrontades, els burgesos i els proletaris. El proletariat s'imposarà a la darrera revolució i obtindrà el poder per als treballadors i es crearà un estat obrer. Es col·lectivitzen els mitjans de producció. Aquesta és una fase intermèdia cap al comunisme. La societat comunista es caracteritza perquè desapareixen les classes socials. L'estat desapareix, no hi ha propietat privada i hi ha solidaritat sense explotació. L'anarquisme. Les seves principals teories són: rebutja tot tipus d'autoritat, busca la destrucció de l'Estat a través de la vaga general, proposa la creació de comunes autogestionàries, pretén l'abolició de la propietat privada i la col·lectivització. Els principals pensadors van ser Proudhon, partidari d'una federació de comunes, del mutualisme i el cooperativisme, Bakunin, que busca la col·lectivització, la federació de comunes i rebutja el joc parlamentari, i Kropotkin, advoca el mutualisme, la solidaritat, l'anarcosindicalisme, l'educació i la violència per transformar la societat. El ludisme és un moviment oposat al manquinisme. L'origen llegendari i el trobem a Ned Ludd. El seu desenvolupament es va produir entre el 1800 i el 1830. La causa de la seva aparició va ser la ruïna dels telers tradicionals i l'atur obrer. Va afectar també el camp de triadores mecàniques. Va produir nombrosos desordres i per això va ser durament reprimit per al govern a Anglaterra el 1812. Va afectar diversos països com Anglaterra, Bèlgica, França i Espanya. El cartisme. El nom ho rep a la Carta del Poble, 1938, a Anglaterra. Reivindicava canvis polítics com l'aparició dels obrers al Parlament o el sufragi universal, la supressió dels requisits de propietat o immunitat parlamentària. El moviment va durar fins al 1848, separant-se en dues tendències. Va ser reprimit pel govern i els obrers van abandonar la lluita política i van optar per l'acció sindical. El balanç que podríem fer és que va constituir una notable experiència reivindicativa i va forçar el govern a legislar socialment, per exemple, la jornada de 10 hores. La Revolució del 1848. La Revolució del 1848 va tenir una vessant social. Va haver moltes reivindicacions com el sufragi universal, assistència social, dret al treball, lliure sindicació, etc.
Especial rellevància a França, amb la instal·lació de la Segona República, tallers nacionals i la jornada de 10 hores. Tot va fracassar amb l'autocop d'estat de Lluís Napoleó. L'ensenyament que es va treure és que la classe obrera havia de rebutjar l'aliança amb la burgesia. Es va organitzar els sindicats i es va sumar al marxisme i l'anarquisme. El sufragisme. La industrialització i el liberalisme no van millorar la situació femenina, encara que la dona es va incorporar al treball, fàbriques i mines. A partir de la meitat del XIX neix el moviment sufragista, Vot per les dones. Les figures més destacades van ser Emmeline Pankhurst, Emily Davison, Rosa Luxemburg, Concepció Arenal. El punt d'inflexió es va produir amb la Primera Guerra Mundial. Al 1920 les angleses aconsegueixen el seu dret a vot, en Espanya en 1931. Els sindicats. Els sindicats són associacions de treballadors per a defensar els seus interessos laborals, professionals o salarials. Els seus precursors van ser els gremis medievals. En el segle XVIII, en Anglaterra va sorgir les societats de socors mutu que van establir classes de resistència. Una legislació repressiva els va prohibir mediant les combinacions Laus, 1800, passant a la clandestinitat. A França, el 1848 es va aconseguir la llibertat d'associacions. A Anglaterra, el 1824 van ser abolides les Combination Laws i van sorgir les Tarde Unions, sindicats d'oficis locals. A la dècada dels 30 es van obrir l'àmbit estatal i el 1871 van ser legalitzats els seus legalitzats. El seu principal instrument de pressió va ser la vaga. Els sindicats més importants van ser a Alemanya l'Associació General de Treballadors Alemanys 1863, a Espanya l'UGT 1888, a França CGT 1895, Estats Units American Federation of Labor 1886. Les cooperatives tenen com a objectiu produir en col·laboració, no en competència. Van destacar la tasca de Robert Owen, que va fracassar de la mateixa manera que els altres en la seva iniciativa de fer funcionar cooperatives de producció. Les cooperatives de consum sí van aconseguir més èxit. El seu objectiu era gestionar la distribució i la venda sense immediataris. Partits obrers. A l'SPD, Partit Socialdemòcrata d'Alemanya, d'inspiració marxista però d'acció reformista, va contribuir en crear una avançada legislació social abans de la Primera Guerra Mundial. Va promoure la participació en el conflicte, provocant una crisi interna que va culminar en la seva divisió. D'aquella divisió va sorgir la Lliga Espartaquista, origen del KPD, Partit Comunista Alemany. Altres partits obrers. PSOE, Partit Socialista Obrer Espanyol, fundat en 1879 per Pablo Iglesias, relacionat amb el sindicat UGT, SF10, secció francesa de la Internacional Obrera, 1905, origen del Partit Socialista francès. Labour Party, Partit Laborista Gran Bretanya, 1906, relacionat amb els sindicats, Trade Unions. AFL, Associació Sindical 1886, no va ser un partit però va estar molt integrat al capitalisme. Als Estats Units els partits revolucionaris presentaven una manca de força. Aquests partits van estar molt lligats als sindicats i a la Internacional. Primera Internacional es va desenvolupar entre 1864 i 1876, amb seu a Londres, integrada per partits, associacions i sindicats de diverses tendències socialistes i anarquistes. El seu objectiu va ser coordinar la classe obrera en la seva lluita contra el capitalisme. Va sorgir l'enfrontament entre les seves dues principals tendències, anarquista Bakunin i marxista Marx. El fracàs de la Comuna de París va accentuar molta divisió, 1871. En el Congrés de la Haia van ser expulsats els anarquistes i els marxistes van controlar l'organització i els principals punts de dissensió van ser l'autoritat, que era rebutjada per Bakunin i els anarquistes, l'individualisme, l'espontaneïtat i el paper de la pagesia van ser defensats per Bakunin i rebutjats per marxistes. La dictadura del proletariat i el paper de l'Estat van ser refutats pels anarquistes. La intervenció política, partits i eleccions van ser rebatudes pels anarquistes que van centrar la seva acció en la lluita sindical. La Segona Internacional va estar formada per partits i associacions de caràcter socialista comunista, sense els anarquistes. Els seus objectius van ser la millora de les condicions de les classes obreres, la jornada de 8 hores, la protecció social, és a dir, l'atur i les malalties, els signes distintius, festivitats de l'1 de maig i 1 de març,
Dia de la Dona Treballadora i el famós himne de la Internacional. La Internacional es va veure sotmesa a controvèrsies ideològiques marxistes, de Rosa de Luxemburg, contra revisionistes liderats per Bernstein. La Primera Guerra Mundial, que no va poder evitar, va dividir els treballadors segons els seus interessos nacionals i va rematar l'organització. El triomf de la Revolució Russa de 1917 va consagrar la tesi de Lenin, marxista ortodox. La Internacional, com intern, va ser fundada el 1917 i dissolta el 1943. Els seus integrats eren comunistes, no contemplava la tesi revisionista, va ser molt dependent de la URSS.